olives, humus i tapes elaborades com la d'aquest got o aquesta altra, preparades sota la porxada mateix. Són només alguns dels ingredients del vermut de les Juntetes de Blaus, un acte que convida a degustar productes de quilòmetre zero sota l'ombra de la porxada, tot gaudint d'un bon espectacle. Aquest any, Juntetes ha apostat per Sembrados, un grup de la comarca amb moltes ganes de tocar per Festa Major. Per mi, el somni de la meva vida. He actuat moltes vegades, però avui és el meu projecte. I em fa més il·lusió, potser, que totes les altres vegades, no? Que sempre eren projectes d'un altre. Amb aquesta il·lusió, Sembrados ha presentat el seu treball, La cosecha del bucle, un disc que han repartit de manera gratuïta a tothom. Si pudiera, lo haría. Si pudiera, lo dibujaría en el aire para siempre más recordarlo. En la seva actuació d'aquest migdia, el Rovell de l'Ou de Granollers, han presentat alguns dels seus temes, així com d'altres versions. És la meva. No et sabria dir un estil, tampoc. Potser podríem dir que és cantautor. Les Juntetes han preparat 5 tipus de tapes diferents i 50 racions de cada una d'elles. El vermut de Juntetes és ja un acte tradicional de la Festa Major. Cada any s'acosta a un estil musical diferent, en aquesta ocasió la cançó d'autor. En d'altres ocasions, els protagonistes han estat el folk o la música més tradicional, sempre amb una bona acollida i acompanyat de bones tapes.